Que la Generalitat guardoni el Fons Valencià per la Solidaritat significa un canvi de model. És cert que encara queda molt per fer, per la solidaritat, encara queda molt que aportar als països empobrits, però crec que este guardó és un reconeixement a una tasca que s'ha fet els darrers anys i que avui crec que sobretot en aquest plenari ens hem de sentir orgullosos de reprendre la tasca amb el Fons Valencià per la Solidaritat. Des de Compromís sí que volem manifestar com ha canviat esta societat, com ha canviat esta ciutat, com ha canviat este plenari i com ha canviat el govern valencià. Que se torni a donar diners a la cooperació, que aquest Ajuntament torni a incorporar una partida per al Fons Valencià per la Solidaritat que en els darrers anys no ha rebut ni un euro, que la solidaritat, que els diners de la solidaritat destinats a hospitals no vagin a comprar pisos de gent que està en la presó. Com ha canviat aquest Ajuntament, com ha canviat la Generalitat Valenciana i com han canviat gràcies, crec que a l'esforç de la majoria dels que estem així sentats.